Quin manteniment té una casa de fusta? Segur que us heu fet aquesta pregunta alguna vegada? Doncs anem a donar-hi resposta. Resposta ràpida. Doncs depèn. De fet, una casa de fusta no és molt diferent d'una d'obra convencional pel que fa al manteniment. Hi ha cases d'obra que requereixen més manteniment, com pintar-les, per exemple, i cases d'obra que en requereixen menys, com les d'obra vista. Doncs amb la fusta passa més o menys el mateix. És a dir, el manteniment no depèn tant del sistema constructiu, sinó bàsicament i sobretot dels acabats exteriors. És evident que la part d'una casa que més pateix és la part externa, que és la que està exposada al vent, al sol, la pluja. Així doncs, manteniment interior d'una casa de fusta? 0. Bé, estaria bé que li traguéssiu la pols de tant en tant, això sí. Anem al manteniment exterior d'una casa de fusta. Doncs, com deia al principi, depèn. Si tenim uns acabats de fusta 100% natural i la volem impol·luta i brillant sempre, doncs sí, haurem de fer una mica de manteniment. Recordem que la fusta és un material viu i, per naturalesa, està subjecte a l'acció del clima. En canvi, si tenim una casa de fusta acabada amb sate, com és aquest cas, tindrà menys manteniment. I encara menys en les parts acabades amb autoclau, com és aquest cas. Així doncs, a l'hora de triar els acabats exteriors de la vostra casa de fusta, haureu de tenir en compte les diferents necessitats de manteniment. Per resumir-ho, us hem preparat un quadre on ordenem de més a menys manteniment els diversos acabats. Si deixem elements de l'estructura a la vista i exposats a l'exterior, aquests seran els que requeriran més manteniment. Després tenim el revestiment de fusta natural, molt sensible a la climatologia. La fusta autoclau, en ser tractada, requereix menys manteniment. A continuació tenim la fusta termotractada, que té un manteniment mínim. I finalment, si opteu per acabats de fusta cremada o carbonitzada, aquesta no necessita cap tipus de manteniment. Ja anirem parlant en detall d'algunes d'aquestes fustes i les seves característiques. Ara, però, ja teniu una idea del manteniment que pot requerir la vostra casa de fusta. Si voleu saber com fer aquest manteniment, us ho explicarem en un altre vídeo. Així que subscriviu-vos al canal i activeu les notificacions per estar al dia de tot el que anem publicant.